Bon dia, com estàu? Benvingudes, benvinguts. Quin plaer que sigueu aquí, quina il·lusió. Avui encetam aquest podcast del Mèmits, ho fem amb una trobada amb tota aquesta gent preciosa que ara presentarem. Aquest podcast dels Mèmits serà un espai per la reflexió, per generar idees, un festival transversal d'hibridacions, de creació, per tant, hi té cabuda tot aquest pensament que avui també introduirem. I durant aquest festival de 2025, que es du a terme entre dia 14 de novembre i dia 23 aquí a Palma, farem 5 trobades de podcast, aquesta és la primera, amb professionals, artistes i moltes persones que participaran del festival. Les farem aquí i també en el Museu El Baluart. I encetam avui aquest podcast amb un tema transversal important, que és la inclusió, com la inclusió forma part dels festivals, com l'hem d'integrar, la corresponsabilitat, festivals pensats per a totes les persones, per a tothom. I és per això que Natina Codina, que és la coordinadora d'aquesta trobada, d'aquesta reflexió, com estàs, Tina? Benvinguda. Hola, bé, moltes gràcies, molt contenta de ser aquí. Beníssim. També Anna Belén Martínez, Open House. Belén, com estàs? Benvinguda. Gràcies per convidar-me a participar. I gràcies per venir, perquè sabem que estàu en ple festival. Justament, també. sí, a 2 dies d'acabar. Però molt bé, enhorabona. També Gràcies. parlarem com la inclusió, com se tracta la inclusió dins l'Open House, aquest festival d'arquitectures per a no arquitectes. També tenim en Miguelet, que li queden 2 setmanes per estrenar el seu festival Major Docs. Com estàs? Benvingut. Molt bé, gràcies. Com va? Gràcies per venir. Maria Jesús Riera, de Propa Cultura. Moltes gràcies. Gràcies també. I na Càtia Mé, que és la coordinadora balear de persones amb discapacitat. Cati, benvinguda. No, gràcies a vosaltres per convidar-nos i per tenir en compte a tothom de manera efectiva i real. Efectivament, és un tema interessant que ara tractarem. Presentam a Natina, per qui no la conegueu, ella fa molt d'anys que se dedica, més de 30, que se dedica a gestionar projectes a través de la seva... Si 30 ho he dit bé. Sí, bueno, crec que no arriben, però més a manco. 20 llargs. Sí, molts. Que se dedica precisament a això, a gestionar projectes des d'una vessant més social i que arribi a tothom. Fa molt d'any que fa feina en aquest sentit, des de Tres Serveis Culturals, que n'ets fundadora, i també darrerament fem molt de projectes garantint l'accessibilitat i la inclusió cultural per totes les persones. Així que, Tina, quan vulguis, introdueix aquest tema. M'agrada molt ser aquí avui, perquè realment això va sortir com amb una conversa ràpida que vàrem fer un dia amb en Mateu, a la típica conversa d'inauguració. Bé, que tu què fas? Jo què faig? No, tal. I t'expliques una mica en a quin punt estàs i me va dir que era un tema molt interessant per explorar dins el Festival Mèmit. Clar, la idea va ser aprofitar aquestes jornades professionals, aquesta banda de reflexió que té el festival per pensar-hi i per donar algunes idees en el Mèmit. La manera que vaig pensar que podia ser interessant era realment convidar altres festivals que ja han iniciat aquests camins, a plataformes com a Propa o entitats com a coordinadora, perquè també ens donassin tenir com tot el servei sant d'aquesta equació, no? Per la inclusió. No? Per tant, anem a veure on arribam. Jo vull fer com una petita introducció inicial, no? Perquè també vull que vegeu com penso que ha de ser aquest camí, i entre totes li donarem alguns tips, no? en el festival perquè els pugui utilitzar a properes edicions. No? Vull començar pel principi de tot, no? Posar damunt la taula, i crec que el punt de partida és drets culturals. I xerrar de drets culturals no xerrar només de bones intencions, sinó que els drets culturals són drets fonamentals reconeguts per la Declaració Universal dels Drets Humans, no? Que se diu aviat, no? Que són coses pareixen molt grosses, no? O sigui que hauríem de tenir una mica en compte això. El dret a participar a la vida cultural, a crear, accedir i expressar-se lliurement, són unes condicions essencials, no? Per una societat democràtica. Però sovint oblidam que aquests drets no s'exerceixen de manera automàtica, és necessari garantir-los, així com generar aquestes condicions materials, socials i simbòliques
perquè tothom pugui participar plenament. Quan pensam en festivals, pensam en trobades de comunitats efímeres que se reuneixen per fer aquell festival, no? Amb espais on l'art i la vida en el final se creuen. No? Però també són inevitablement espais de poder, en el sentit que ens hem de demanar qui pot entrar aquí, a qui se sent interpel·lat a traspassar la porta del festival i anar-hi, no? Qui queda fora, que sabem que queda molta gent fora de les programacions culturals, no? També dir que l'accessibilitat no se limita a rampes o llenguatges adaptats, que sí, que són essencials, que ho hem de tenir en compte, però que implica repensar el conjunt de la pràctica cultural, des del reconeixement que les humanitats, que al final som diverses. És tan simple però tan complexa com reconèixer aquesta diversitat humana. No? Més que d'inclusió, jo xerraria de condicions d'equitat. No només és afegir a persones diverses amb una estructura ja existent, sinó que crec que hem de transformar aquesta estructura perquè sigui capaç d'acollir aquesta diferència com a valor i no com a excepció. Crec que aquí crec que és una passa més, no? Una volta més. Aquí entra en joc aquesta idea de la corresponsabilitat. No és només responsabilitat de les institucions, sinó de tots els agents que formen part d'aquest teixit cultural, artistes, personal tècnic, públics, comunitats, persones que programen. Tots nosaltres hem d'entendre que la cultura és un dret i un bé comú, també tan rotund com això. No? M'atreveixo a dir que els festivals del futur, a mi m'agrada fer molt prediccions d'aquestes, però crec que els Mèmits podria ser un d'aquests festivals, no se definiran només pel seu contingut artístic, sinó per la seva ètica relacional, que és un concepte que m'agrada moltíssim, no? I per això entenc que és una ètica relacional que concep la cultura com una xarxa de relacions interdependents i, com recordava Lynn Margulis, una científica que, no sé, aquestes darreres setmanes feia molta feina amb aquesta idea, no? Parlava de la vida com una trama de simbiosi i de cooperació. Crec que també des de la cultura ens hem d'emmirallar en la ciència de vegades, no? Que ens dona aquestes pistes de maneres de relacionar-se. No? En aquest sentit, el valor d'un festival no és només una programació artística, com deia, sinó també que és necessari pensar la qualitat dels vincles que es creen entre les persones, els espais i les comunitats implicades. I com se pot apreciar aquest valor? Jo crec que per la manera en què organitzen la convivència, com obrin espais de diàleg, com permeten que diferents cossos, llenguatges i sensibilitats convisquin en els festivals sense jerarquies. Fer-ho possible implica un canvi de mirada, de pensar en públics a pensar en persones, de pensar en convidats a pensar en participants. No? Implica també assumir que aquesta inclusió no és una etiqueta, sinó un procés constant d'aprenentatge i escolta, i que l'accessibilitat no és una adaptació posterior, sinó que pot ser una decisió política, un posicionament que s'aprèn des del moment en què es concep aquest projecte. Això vol dir que ens hem de demanar des del principi qui podrà gaudir d'aquesta experiència, quines barreres físiques, econòmiques, lingüístiques, sensorials o simbòliques podrien impedir-ho, com podem construir espais que no només siguin accessibles, sinó, jo diria, espais d'hospitalitat, no? Que m'agrada molt aquesta idea de com acollim, però com també mantenim aquesta relació. I sobretot, quines veus, quins sabers, quines experiències poden ajudar-nos a fer-ho millor, perquè moltes vegades ho tenim a tocar i no escoltant prou per fer-ho possible. No? Crec que aquest és el repte que tenim, passar de la inclusió a la corresponsabilitat, perquè incloure pot continuar sent paternalista. Jo t'incloc en el que ja he decidit prèviament, no? Mentre que aquesta corresponsabilitat implica compartir aquesta decisió, el disseny, la gestió, l'avaluació amb altres persones. És un canvi de paradigma, de fer pels altres a fer amb els altres. No? Aquesta mirada connecta amb els objectius de desenvolupament sostenible. Tenim com a més legislació, no? I més motius per fer-ho. No? I connecta també amb el concepte de justícia social, que ens recorda que la cultura no és un privilegi, sinó que és una condició
essencial per a la vida digna. Des d'aquesta mirada, la cultura no la veig com un sector o un servei, sinó jo crec que és un ecosistema de relacions on se defineixen identitats, imaginaris i vincles comuns. Quan els festivals incorporen aquesta perspectiva, deixen de ser simples mostradors i se converteixen en espais de transformació, espais on la creativitat serveix per repensar la convivència, per desfer desigualtats, per fer visibles realitats que sovint són silenciades. Potser aquest primer pas pot semblar senzill, però jo crec que és molt potent. Jo crec que l'hem de començar per fer una escolta activa. Escoltar el que ens conten les persones que hi participen en els festivals, les necessitats, les inquietuds, la manera en què volen estar en els nostres festivals. I també hem d'estar molt atents en els que fins ara s'han anomenat no públics, no? És a dir, totes aquelles persones que encara no hi són i sobretot demanar-nos per què, no? Els mèmics, amb el seu esperit experimental, penso que té aquesta oportunitat, no?, de convertir aquesta pregunta en un motor per començar a construir des d'ara un model de festival que entengui la cultura com un dret, que posi la cura, la diversitat i la participació en el centre i que entengui que la innovació no només ha de ser tecnològica o estètica, sinó sobretot ha de ser ètica i social, no? Per això hem convidat avui, no? Després d'aquesta introducció una mica llarga, però crec havíem de posar les bases, és una important. mica, no? Com algunes idees en les quals jo faig feina dia a dia, no? I crec que a partir d'aquí els nostres convidats ens poden dur una mica a la pràctica, no?, tota aquesta teoria sobre la corresponsabilitat, no?, la passa que hem de fer d'anar més enllà de la inclusió en els festivals i fer aquest tema. Per això, he triat persones en les quals he treballat amb totes, en alguns dels projectes, també perquè podem explicar, no?, les nostres experiències en comú. Començarem amb en Miguelec. Gràcies, Miguel, per haver acceptat aquesta convidada, que és el responsable del Festival Majordocs i que això, en 2 setmanes, com ha dit la Margalida, no?, ja tenim l'edició d'enguany, que és la 7ª. I bé, el Majordocs jo crec que és un festival singular perquè reivindica aquesta lentitud com una forma de resistència. Jo crec que crea espais on cineastes i públic poden trobar-se des de la proximitat, no?, i des del diàleg. És un festival dedicat al cinema documental i per tant posa el focus en l'experiència humana, no?, darrere de cada obra. Des de fa 3 edicions he tingut aquesta oportunitat, no?, de col·laborar amb el festival i poder acostar-lo a diferents comunitats de públics. Una línia que ha estat possible perquè en Miguel ha apostat clarament, no?, i perquè Miguel creu en aquest festival més obert, més plural i connectat també amb aquesta realitat. Jo voldria, Miguel, que ens explicassis com funciona aquesta àrea de comunitat i quina ha estat la seva evolució. Si vols també anem dialogant, perquè com que ho feim una mica mà a mà, no?, en aquest festival, però dona-nos una mica, expliques... Bé, crec que has donat un context teòric bastant important per entendre, no?, quin tipus d'accions es poden fer o quines formes de pensar o de generar cultura es poden tenir. Abans d'entrar en la part puntualment o concretament de comunitats, sí que he de dir que Majordocs és un festival que ja en la seva naturalesa té un component, com has dit, una mica contracultura a lo que és la inèrcia, no?, de festivals, com deia l'any passat un dels convidats que van tenir, el Nicola Filibert, hi ha un desig una mica infantil entre els festivals de fer-nos més grans, no? Quan més grans és un festival millor. I és veritat que el tamany petit permet també estar una mica més a l'escolta del que passa al nostre voltant, no? I passar temps amb el públic, passar temps amb el convidat, passar temps amb el cineasta i escoltar també i construir noves formes, que cada any anem improvisant noves formes de construir un públic, evidentment, en aquesta diversitat i en aquesta... perquè ja en el fons som un festival nicho, no? El fet de fer un festival de documentals amb una aposta autoral tan forta, hi ha un punt en el que sembla que ens està limitant, no?, a un públic, i justament el que volem és integrar
primer, a partir d'una programació diversa, i això passa també per incorporar veus diverses dins l'equip de programació, no? Tenim una programadora de Moçambic, un programador italià-portuguès, una altra programadora italiana, una programadora xilena, i jo, que sóc un popurrí de cultures també. No? I aleshores, ja en la manera de triar pel·lícules, cercant una diversitat de veus, també estem enfocant un tipus de públic, no? I un tipus d'experiència. I en aquest sentit també ens interessa la idea d'apropar mirades que no venen sempre de perfil clàssic de cineasta, home blanc europeu, sinó també persones que venen de contextos rurals, que fan pel·lícules des d'espais rurals i que, per tant, la seva mirada i la seva aproximació a allò que estan fent és diferent. I amb aquesta diversitat de cineastes també estan convidant a que hi hagi una diversitat en les maneres de llegir aquestes pel·lícules, i això ja no estan parlant només de públics, estan parlant de com integrar mirades dins un públic que tendeix a l'homogeneïtzació. No? Aleshores, l'afant també ha estat sempre com incorporar un públic que surt d'aquest nínxol teòric, no? De culturetes que volen veure pel·lícules de qüestions que políticament, artísticament els interessen, i com programar i pensar com es pot fer accessible aquest material. No? I aquest material primer passa pel fet de que les pel·lícules són interessants com a experiència emocionant. L'emoció facilita molt l'accés a un llenguatge, no? És un llenguatge que facilita l'accés i que, malgrat no tinguis una experiència prèvia, ajuda que un jove, un adult, una persona gran o una persona que ve d'un altre país i una altra cultura pugui compartir realment una sala, una emoció compartida, insisto. No? I això és una de les parts més interessants del festival, no? La idea d'incorporar com guanyar aquest públic a través d'un llenguatge que ja en si mateix té aquest poder. Després, el fet d'incorporar l'autor a l'experiència facilita també una mica el fet de que les pel·lícules no són pel·lícules que volen ser críptiques en si mateixes, sinó que aprofundeixen en una mirada i una subjectivitat. I a partir d'aquí el fet de la presència del cineasta facilita, primer, veure que són persones normals, no? Que els cineastes no són gent d'estores vermelles i tots els cineastes del docu. Som gent molt connectada amb la vida, perquè si no, no podríem fer aquestes pel·lícules. I que aquest accés de tu a tu no queda només en la sala, sinó que després oferim un espai, un bar a la terrassa, on tu pots continuar aquesta conversa d'una manera més de tu a tu amb el cineasta. I això, amb el cineasta, amb el company, amb altres públics. No? I es genera una idea més horitzontal de diàleg. No? No soy yo el que hablo y tú me escuchas, sinó entrar en diàlegs, perquè de vegades s'incorporen veus a aquests diàlegs que són un dels protagonistes d'aquestes històries que es narren. No? I per tant, que aquests diàlegs són rics pel cineasta, són rics per ells mateixos, en aquests sentiments de reconèixer-se en aquestes pel·lícules no com a retrats llunyans. No? Sobre comunitats, doncs bé, quasi saps tu tant com jo. Sí, ara ja t'anava a dir que una mica traduït tota aquesta filosofia del festival, d'aquesta proximitat, d'aquest promoure el diàleg, sí que ha fet que de fet, la línia de comunitats nasqués fa una sèrie d'anys. A la pràctica el que fèiem és fer una feina prèvia, tot l'equip, intentant comprendre tots, no? Fèiem un visionat de les pel·lis, fèiem reunions per saber, li dèiem, no? La reunió de posar etiquetes, no? Que és quin conceptes parla aquesta pel·lícula, i a partir d'aquí veiem amb quines comunitats, amb quines entitats hi ha pel·lícules que poden tenir una connexió per temes molt diversos, no sempre és el mateix, i a partir d'aquí la meva feina com a responsable d'aquesta línia de comunitats és
crear aquests vincles, no? Aquests diàlegs amb cada una de les entitats i convidar-les a través d'aquest programa de butaca social que té el festival a que venguin gratuïtament a veure aquestes pel·lícules. Tenim les sessions matinals que compartim amb Educa i que cada pic s'estan fent més grans, o sigui, és una part del festival enorme, no? Enguany, ara mateix, fa una estona, ja superaven les 1.500 persones a les sessions matinals, o sigui, enguany està cresquent molt aquesta part. I després, a les hores baixes, a la primera sessió, que és com a la sessió més amable, diguéssim, no, d'horari, també tenim entrades gratuïtes. Per tant, que oferim també tant les sessions matinals com les de l'hora baixa a través de Propa Cultura, que ara Maria Jesús Mos explicarà una mica més com funciona. Jo crec que per aquí hi ha com una manera, no, d'entrar, no, i de parlar amb aquestes comunitats que, a més, veiem que enguany, que és el tercer any que està en marxa, està funcionant, perquè ja hi ha entitats que ja no hem d'anar a cercar, sinó que mos demanen què teniu enguany a Major 2, què mos recomana? Jo faig una feina una mica de prescriptora, no?, en aquest sentit, i els hi dono punts d'entrada en aquestes pel·lícules. Com deia Miguel, després de les sessions tenim molt de grups que mos demanen fer un acompanyament. De vegades ho feim abans i feim com una petita entrada a les pel·lícules abans de la sessió, però de vegades és després, i els directors i directores cada any ha estat és xulíssim quan s'asseuen en l'espai Major Docs, no? Aquest espai com a de bar, i poden parlar directament perquè són col·lectius que potser aquella pel·lícula, aquella temàtica els hi toca en primera persona, de vegades perquè són col·lectius enguany tenim, no, és un col·lectiu de joves que estan fent feina amb un documental i que volen anar a veure, no, una pel·li en concret perquè els inspirarà, no, una mica, i els hi donarà maneres de veure a la seva feina. O sigui que al final és com una feina d'anar cercant, no? Vull dir, quines centrades. És important aquesta feina de direccionar, és a dir, s'ha de fer això de cercar camins públics i vies o no? S'ha de ser més a la sorpresa? Bé, funciona de totes les maneres. Sí, no ho sé, no? Hi ha col·lectius que sí que te demanen aquesta prescripció prèvia perquè necessiten fer un altre camí que no és habitual, no ets el públic que te deixa sorprendre, sinó que necessiten saber que van a veure, i d'altres que no, també perquè hi ha temàtiques i tipus de pel·lícules que necessitem parlar molt, perquè, com dèiem, són pel·lis com molt, no sé, com amb una mirada molt personal i que de vegades hi ha certs col·lectius que se podrien veure, tindrien alguna dificultat per veure aquella pel·lícula. Hi ha qualque barrera que no els hi permetria, no? Però per això és aquesta part. No, i sobretot també hi ha la part informativa, que és que vivim, amb Miguel ho deia, en aquest auge de que hi ha tantes coses sobre informació, sobre festivals, sobre tot, i mos perdem, i és vera que els diaris el que volen són els titulars de Major 2 bat el seu rècord i enguany han vengut 10.000 participants. Que això passa en tots els festivals, petits o grossos, és igual. Però un poc hi ha aquesta tendència. Això també perquè hi ha aquesta penalització, aquesta dependència que tenim dels fons públics i privats de dir quan més números, de fer números, no? Més gent arribes, però també per aquella cosa de més gent arribes, per tant, com més gent arribes... Se justifica més els dobles públics, per exemple, o l'impacte que un patrocinador pot tenir sobre de la seva marca, no? I aquí hi ha un punt també de dir, bé, no totes les experiències estan basades en números, sinó també en allò que està generant, no? I està generant experiències que deixen una marca. I m'agradaria dir que dins aquesta idea també de diversitat hi ha un espai que és fonamental, que m'he estat parlant ara d'ell, no? Que és un espai on es comença a inocular la llavor d'aquesta idea de cultura, no? Que és l'escola, no? I per això Educa és un projecte que
va començar des del primer any com un projecte fonamental, el de volíem, perquè ens passa de que jo me'n recordo quan varen començar Major Dogs, jo crec que encara jo era profe d'audiovisuals i m'adonava que el tipus de pel·lícules que jo feia o que m'agradaven eren pel·lícules que encara eren difícils d'entendre per part del públic en la seva forma, no? És a dir, quan la gent diu documental, doncs en el cap de molta gent és Hitler, leones que comen hienes o informe semanal, no? I hi ha i és realment un gènere que el que volem justament és que sigui divers en la idea de que tenim pel·lícules amb formes molt diferents que pràcticament dialoguen quasi amb la ficció i per tant no és tu eres Major Dogs, tu no eres Major Dogs, no, en la mesura en què hi ha una proposta autoral ja pot ser. I torno al tema de l'escola perquè és un lloc on hi ha la possibilitat de que per primera vegada molts de joves de realitats culturals i de diversitat de tot tipus tinguin l'oportunitat de tal vegada, per primera vegada, un professor els agafi i els hi dugui a un cinema a tenir una experiència, no veure un documental, a tenir una experiència amb la cultura. Tots tenim aquestes experiències significatives de la nostra infantesa, no? Jo crec que és una cosa molt comú, que ho he parlat altres vegades amb gent que ens dedicam a cultura i que igual ens dedicam a cultura perquè no saps aquell flash, no? D'aquella pel·li o d'aquella obra de teatre que vares veure, no? Que sempre són aquests flashes, no? Crec que igual hem d'anar avançant, no? Sí, avançant, per favor, que hem de sentir més gent. Perquè són moltes persones i bé, la propera persona que he convidat és na Belén Martínez, que és la responsable d'Open House Palma, que justament està en marxa en aquests moments. Amb na Belén vàrem fer feina en l'edició de l'any passat en un projecte per poder incloure aquesta diversitat en el festival. L'estratègia que vàrem utilitzar va ser la següent. Vàrem visitar, crec que eren 7 entitats, no? Per presentar-los el festival i demanar-los que se'l fessin seu, és a dir, escoltar el que ens proposaven i determinar com podíem obrir el festival per les persones de les seves organitzacions. I ens va sorprendre molt com va funcionar. Si vols, Belén, ens podries compartir aquests aprenentatges en primer lloc i ens expliques com ha continuat enguany també. Gràcies principalment per convidar-me i bé, nosaltres, clar, som un festival d'arquitectura i l'arquitectura, sobretot en contextos com el de Palma, que Palma té molta arquitectura nova, de nova construcció, rehabilitacions molt interessants, però també té arquitectura i patrimoni medieval en un context en què aquesta arquitectura no se fa accessible a nivell de mobilitat. Clar, què passa? Que nosaltres, les primeres edicions, aquesta accessibilitat la veiem com posar en els mapes si l'espai era accessible o no per gent amb mobilitat reduïda i deixa de comptar. I clar, o sigui, des de l'any passat fins ara hem après una quantitat de coses increïble, no? Perquè... Ara que xerres del mapa, Cati, amb la vostra ajuda vàrem veure que el mapa era difícil de... Els mapes són bastant difícils. Són difícils i el d'Open House, que tenia un munt d'informació, encara era més complicat, però sí que certs icones sí que vàreu ajudar a que se fessin visibles en aquell mapa. Sí. Bueno, és que vàrem fer una quantitat de coses l'any passat. Clar, va arribar na Tina i ens va posar llum just en aquesta part i què va passar? Que ens varen començar a reunir amb aquestes entitats precisament perquè nosaltres, el nostre lema és Festival d'Arquitectura per a no arquitectes i clar, això, bueno, i per arquitectes també, evidentment, no, però exacte, no, realment és un festival d'arquitectura que és per a tothom, però clar, havíem també de comptar amb aquests col·lectius i precisament perquè quan tu comences a interactuar amb l'arquitectura de la manera en què nosaltres ho fem, amb l'arquitectura i amb l'urbanisme també, cada persona que hi participa del nostre festival té una mirada diferent i una experiència diferent, tant en l'arquitectura com en la ciutat. Llavors, el que jo percep d'un espai no ho percebrà igual na Cati o na Tina o un infant o una persona amb una discapacitat. Llavors, això ens fa créixer i ens fa avançar a nivell ja no tant
quantitatiu, com deia ell, perquè nosaltres també som un festival relativament petit, però sí a nivell qualitatiu i creant una comunitat. Què passa? Que nosaltres creem comunitat i fem participar ja no només des del punt de vista del visitant o de la gent que participa a les nostres activitats, sinó també des del punt de vista de les persones que fan de voluntàries en el nostre Exacte, festival. vosaltres teniu aquí una línia de voluntariat molt potent, no? Sí. Nosaltres... Bé, és el vostre motor. Exacte, és que fora aquestes persones seria impossible obrir els entre 60 i 70 edificis que obrim cada any. Per tant, l'any passat vàrem començar amb aquesta línia d'accessibilitat i d'inclusió, anem a dir, en termes generals, començant una conversa amb entitats, ja sigui amb la coordinadora, també ens vàrem adscriure a Propa Cultura, però també amb la ONCE, amb el FECIP, amb ASPAS, i xerrar de les seves necessitats, però sobretot, i molt important, dels seus interessos. Perquè és importantíssim saber si a ells els interessa participar de les nostres activitats, perquè potser de sobte ens diuen que no, però per sort vàrem mostrar moltíssim d'interès i ens varen donar moltíssima informació supervaluosa pel futur. I què vàrem fer? Vàrem començar a crear textos en lectura fàcil, que un 70% més o manco dels edificis que obrim tenen aquests textos. Vàrem implementar... Perdona, que són textos de lectura fàcil? Bueno, igual, Càtia, no, Càtia? Crec que me toqui a mi. Sí, exacte. Textos de lectura fàcil és una adaptació d'un text original que redactam i dissenyam d'una manera que sigui de molt més fàcil comprensió. Llavors, això és una norma internacional, és a dir, no mos inventam res, sinó que està molt estudiat, apliquem aquesta norma i llavors la part fonamental és que hi ha un grup de persones amb discapacitat intel·lectual, és a dir, que tenen problemes de comprensió, que mos validen aquest test i mos diuen sí, és comprensible, o mira, jo aquesta paraula no l'entenc, o aquest paràgraf no l'he entès. I, per exemple, aquesta feina tan fantàstica i meravellosa és que duim 2 anys fent amb Open House. Sí, i a més que és per tothom. Jo mateixa agraesc aquests textos. Bueno, hi ha una anècdota, no sé si és un poc incorrecte contar-la, però jo sé que hi ha museus que tenen els textos comissarials en lectura fàcil i són els que més agafa la gent, perquè entens realment el que vol dir aquell comissari amb un llenguatge molt més planer, no? Sí, perquè, per exemple, qualsevol persona que vulgui aprofundir damunt els coneixements i informació d'un edifici o d'una exposició, tenim recursos per fer-ho. Però quan estàs in situ i vols una informació i a més estàs dreta, no estàs asseguda, no tens una taula, no tens una butaca i has de fer una lectura ràpida, clar, és molt més fàcil agafar un test en lectura fàcil. Això i adaptar els mapes també heu comentat. Sí, dels mapes vàrem assessorar. Els mapes en general són molt difícils. En el seu cas tenen la dificultat, ja va comentar ella, que, clar, si has de posar 60 i pico d'edificis és molt complex. Però sí que vàrem donar sempre un tips, utilització de colors, de posar alguns pictogrames. Bé, fem aquest assessorament que sempre són recomanacions. Sí, exacte. El nostre mapa no deixam un centímetre per informació, és increïble, però sí que és vera que ens va ajudar moltíssim i també entendre, va ser un canvi de paradigma en la forma d'entendre tot el material visual que nosaltres cream, però no només això, també les visites, hem tingut visites amb bucles magnètics, també amb llengua de signes, i també hem creat espais. En el del bucle magnètic també una altra anècdota va ser que a un edifici ho vàrem provar l'any passat i era un edifici institucional que va decidir comprar uns bucles magnètics per tenir-los permanentment per les seves visites, no? O sigui que també jo crec que aquesta anècdota és com una garantia de que estem fent feina
no? Nosaltres que ens estem vam obrint sentir camins, no? molt orgulloses d'això, precisament de que arrel de la col·laboració del préstec amb Aspas en aquell cas i que ens varen prestar aquest material per fer la visita en aquest edifici institucional amb els bucles magnètics, varen fer això, varen decidir comprar-los i tenir-los allà sempre per... Crec que és el Parlament, no? El Parlament, que el Parlament sí. ara, una persona que té un implant coclear, no? que pot utilitzar aquest sistema per anar. Nosaltres ens varen sentir molt bé d'aquesta passa endavant perquè significa precisament que ha servit, o sigui, hi ha hagut un impacte. Crec que aquesta és la millor manera de veure l'impacte i també no m'extendré molt perquè també en el nostre festival el que sempre intentam és crear un espai per xerrar d'accessibilitat igual que estem fent nosaltres aquí. També ho intentam, l'any passat vàrem tenir una arquitecta tècnica de la ONCE que ens va venir a xerrar de com els espais si els feim accessibles, ja no només des de l'arquitectura, sinó també des del disseny, des de la senyalització, ens ajuden a tots. Ja sigui, jo, per exemple, no faig 1,60 i què passa? Que això, fins i tot per jo, l'accessibilitat en els espais ens ajuden a moltes coses de gent, a tothom en la seva condició. També hi ha aquesta història que anem dient sempre, no? Que tots tindrem alguna necessitat d'accessibilitat al llarg de tota la nostra vida, no? Des de quan tens bebès i vas amb càrrecs per les bandes te'n dones compte de lo poc accessible que és la ciutat, no? I també com que aquesta accessibilitat ho veiem com una part transversal que afecta a tot el nostre festival, ja sigui les activitats, els edificis, en el voluntariat. Enguany també varen convidar a Costa Badia, ella és artista i també és experta en mediació en persones amb discapacitat i ella ens va fer una xerrada molt important per al nostre equip de voluntariat per veure com se poden desenvolupar amb aquests aspectes i per fer aquestes visites en els edificis molt més accessibles per a tothom, ja no només pels col·lectius, que també, sinó per nosaltres mateixos. A mi m'agrada molt aquesta part de la formació del voluntariat en temes d'accessibilitat, perquè en el vostre cas teniu més de 200, no? Quasi 300 voluntaris. Quasi 300 voluntaris, que són 300 persones a les que a Costa Badia li pot transmetre tota aquesta... I de fet mos va generar un manual perquè els voluntaris ja per sempre, que sempre s'ha d'anar a mirar, però que ella mos va generar aquest material. També ja tinc una idea i també és de mancomunar aquests sabers entre festivals estaria molt bé. Vull dir, exacte, sí. Hi ha certes coses que unes més van amb una cosa, l'altra amb una altra, això és una passa més que crec que me dona peu a parlar de propa. Sí, exacte. Això m'interessa, Na Maria Jesús Riera, que ha vengut avui a acompanyar-nos. Jo crec que a Propa mos va fer repensar les programacions culturals perquè connectar el sector cultural amb el sector social mos va fer estallar el cap, no? Totes les vegades que feis aquestes trobades anuals entre els dos interseccions. Interseccions és meravellós perquè realment veiem que aquí està passant alguna cosa que no mos havíem aturat a pensar fins ara, no? I clar, vosaltres enteneu dins del vostre ADN que la cultura no és una qüestió d'oportunitat, sinó que és un dret, no? I teniu en marxa aquesta plataforma que treballa per fer possible que les persones en situació de vulnerabilitat puguin gaudir de la cultura amb igualtat de condicions. Teniu complicitats i una xarxa immensa ja d'equipaments culturals, professionals socials i institucions, i esteu demostrant que la inclusió real només se pot sostenir des d'aquesta col·laboració i corresponsabilitat. Conta'm una mica aquesta plataforma i com podria, potser els Mèmits, formar part, o un festival, podrien formar part d'aquest festival. Mira, nosaltres la plataforma, m'agrada que diguis el vostre ADN, quan tu feies la presentació anava agafant notes i pensava no és l'ADN de Propa, és el nostre ADN. Me fa molta il·lusió veure que compartim moltes sentiments o el coneixement. Al final crec que l'important és posar la persona en el centre.
M'ha agradat molt que has xerrat, que és una cosa que has xerrat molt a prop a cultura, que la cultura és un ecosistema de relacions. No? En el final, el model de propa no és una altra cosa que fer feina conjuntament per sostenir aquest ecosistema. O sigui, fer feina amb els promovedors culturals, però també amb el sector social i de la salut, no? Perquè se pugui garantir aquest accés a la cultura independentment de la situació social, econòmica o de salut de les persones. No? Podríem estar xerrant moltíssim de temps sobre què podria tenir en compte, què hauria de tenir en compte un festival. Mira, nosaltres fa uns mesos, que això na Catalina ho sap, vam fer una campanya, a Propa Cultura els 2 anys, 2025-2026, tenim una campanya que se diu Sense filtres, centrat en les persones amb discapacitat. Per què dic això? Perquè quan plantejàvem fer la campanya d'aquí de Balears, Ana Maria del Mar, la responsable de Propa, va comentar, i per què no fèiem una cocreació? I aquest vídeo se va gestar, se va preparar amb un grup de persones amb discapacitat que varen fer tot el guió i tota la ideació, que després està a YouTube, el vídeo, està protagonitzat per na Clara Ingol. Per què dic això? Perquè durant les reunions que varen fer allà a Coordinadora varen sortir moltíssimes coses. I amb això ho hem anat pensant molt amb Propa. Què li diria o quins són un poc les passes que podria seguir un festival per ser més accessible? El primer, escolta activa, com xerraves tu, escoltar aquestes veus que encara no hi són presents. Després vàrem veure molt una necessitat de teixir aliances amb els professionals del sector social i de la salut, perquè al final són ells els que toquen cada dia i coneixen les realitats. No? També hi ha una cosa que m'ha agradat moltíssim veure, que ho has xerrat na Belén i que ho has xerrat tu també, Tina, i en Miquel, que és un poc la necessitat de formar i de sensibilitzar a tot l'equip. Mireu, a les reunions de la campanya Sense filtres, les persones que ens varen ajudar, xerraven molt de coses tan senzilles com falta un contacte, saps? Ens falta una cosa tan senzilla com un contacte, un telèfon, un correu per xerrar amb qualcú que ens pugui donar la informació que necessitam. És molt interessant i molt important que hi hagi un mediador cultural a dins d'un equip de feina d'un festival. Però és que també, si tu aconsegueixes sensibilitzar a totes les parts de l'equip, tot això naixerà o se farà d'una manera més natural. No? També és important és a dir, si pensam l'accessibilitat com un servei, això queda un poc com de la bona voluntat, no? O algo que s'afegirà. Posarem serveis d'accessibilitat. Quan ja ho tenim tot paït, tot preparat, pensarem els serveis. Si ho pensam des de la ideació, si escoltam aquestes veus des del principi, tot serà molt més natural. Sí, sempre és com la darrera passa que se fa per, com a dir, sí, vull fer el meu festival, que també per voluntat que hi ha per part dels organitzadors, només faltaria, però sí que és vera que primer prioritzen altres coses abans d'arribar. No és que estigui malament, és una passa que està molt bé i que és necessari, però que no quedi amb un gest o que no quedi amb la bona voluntat que deia. És a dir, si tu ja ho fiques des del plantejament... Clar, hi ha una cosa molt interessant que has parlat, que és l'accés a tothom, perquè és vera que les persones que normalment accedeixen a festivals tenen un background cultural important, o no ho sé, Jo crec que potser aquest, no diré és problema, però és com la idea que haurien de canviar, perquè ara et xerraves dels festivals, però és que jo crec que s'entén, o s'ha entès fins ara, amb la cultura en general. Sí. S'ha vist com un món potser un poc més elitista. I no és només això que s'ha entès així, sinó que hi ha gent que s'ha cregut la idea de que no tenen lloc, no tenen cabuda. Aquest és el problema també. Aquest ha estat el relat, no? Si no ho entens, per què hem d'anar a un festival que no entendré, no? Els memis, per exemple... Sí, molta gent no s'hi acosta perquè diu això és molt elitista, jo aquesta música no l'entenc, no la puc entendre. Però aquí jo crec que precisament moltes entitats com la de Nakati ens podrien ajudar, perquè és que no en tenim ningú que és el MEMIT, però com podríem fer, no? Com
quins mecanismes podria haver del propi festival per ajudar en aquestes comunitats i públics generals inclús a entrar-hi, no? Quines són les entrades? Com abans dèiem, que en els Major Docs dèiem les temàtiques, no? Una mica comentam aquestes temàtiques abans i deies, ai, potser és una mica dirigir, però clar, de vegades es dona, no, Cati? Bé, ja passam a Cati perquè anem una mica mos falta temps. Sí, en Miguel se n'ha hagut d'anar. Se n'ha hagut d'anar perquè tenia una altra cosa, però nosaltres seguirem conversant una estona més. Na Cati és membre de la Coordinadora Balear de Persones amb Discapacitat, que és una entitat que té més de 45 anys de trajectòria treballant per millorar la qualitat de vida i la plena participació de les persones amb discapacitat en la nostra societat. A més, na Cati és responsable, ja ho has apuntat una mica, d'una oficina que se diu Clara, que m'agrada moltíssim el nom, perquè és l'oficina d'accessibilitat cognitiva de la coordinadora, que du, com ha comentat ella, validacions d'espais culturals, adaptacions de materials i textos en lectura fàcil, perquè tothom pugui accedir a la cultura i comprendre-la, no?, de manera autònoma, com comentàvem abans. Des de la seva experiència jo crec que ens pot ajudar a entendre què vol dir pensar la cultura des de totes les capacitats i com podem avançar cap a festivals més accessibles i comprensibles per tothom. Digue'm-nos, jo vull també fer-te una pregunta i era aquesta de quins són els errors més habituals que encara es fan quan se parla d'accessibilitat en l'àmbit cultural? Tu que n'has vist tantes d'espais i tantes... Mira, jo crec que l'error més greu va vincular precisament en el tema de la informació. Vull dir, per exemple, a nosaltres ens passa en festivals, en teatres, en cinema, les fitxes tècniques, clar, nosaltres ens donen poca informació. Bé, estic pensant en un col·lectiu de persones amb discapacitat intel·lectual o que tenen problemes de comprensió. Clar, sempre ens falta molta informació, no hem de fer spoiler, però sí més informació de la temàtica i de l'ambient, de l'ambient que ens trobarem en aquella pel·lícula o en aquell documental. Que això és anticensura, és a dir, vull dir, tots els temes, una persona amb discapacitat, nosaltres fem feina amb persones amb discapacitat intel·lectual adultes, per tant, vull dir, se poden tractar, evidentment, i s'han de tractar tots els temes. Però sí que moltes vegades necessitem aquesta informació d'ambient, de context que ens fa falta, i això és un poc sempre és veure la demanda que tenim. Llavors, jo sí que vull incidir en això que també ens queda molta feina a fer, perquè aquesta herència de això no és per tu, clar, això no s'acaba en 2 dies, vull dir, ens queda molta feina a fer, i no ho dic com un missatge en negatiu, sinó perquè no ens desanimem, sinó que hem de ser conscients de on venim per saber a on volem arribar. Llavors, jo sí que també, si me dirigeix a vosaltres, als programadors, ja sé que no teniu prejudicis, però incidir un poquet amb aquesta idea, i si voleu conto una anècdota molt ràpida, que és una anècdota personal. Jo tinc amics amb carreres universitàries, que col·leccionen màsters i postgraus, que jo ja vaig perduda, perquè tenen 50 i pico d'anys i encara estudien, i gent en nom i llinatges que no llegeix mai un llibre per plaer. És a dir, no trepitgen una biblioteca, no trepitgen una llibreria, i mira que l'oferta, mare meva, és gran i diversa. Bé, vull dir, res a dir, miren sèries, van a concerts, vull dir, cadascú se cultiva també com vol. Però en el mateix temps jo tinc amics i amigues amb discapacitat intel·lectual que són uns enamorats dels llibres, però és que és una cosa física. Vull dir que els encanten els llibres, que tenen passió, però que
que moltes històries no les poden llegir perquè per ells són difícils, vull dir, se perden, vull dir, comencen llibres, però no poden acabar. És a dir, els estem negant un patrimoni literari, en aquest cas, que també és seu. Fins que descobrim que hi ha llibres en lectura fàcil, fins que descobrim que se poden fer clubs de lectura fàcil, que no són clubs on anem a discutir damunt un llibre, sinó que anem a llegir en veu alta, una cosa tan senzilla, fantàstica i meravellosa com llegir en veu alta. Bé, i la col·lectivitat i compartir allò que t'ha semblat a tu i en els altres. Exacte. És aquest moment social, que això és molt Exacte. important. I si na Tina ara no pot llegir, escolta, llavors la persona que dinamitza ja s'encarrega d'assegurar-se que tothom ha entès el llibre i va seguint i ho anem comentant. Ho dic perquè, mira, és privilegiat que pot anar a una biblioteca i que pot fer de tot. No hi va, i està en el seu dret, però llavors tenim persones que ho tenen difícil perquè moltes biblioteques, moltes llibreries no coneixen encara que hi ha llibres en lectura fàcil, els propis professionals n'hi ha que sí, però n'hi ha que no ho coneixen. Hi ha molts de possibles lectors que encara no ho coneixen, per tant, s'editen pocs llibres, hi ha poca diversitat i estem dins aquest cercle, no? I hem de fer feina. Però vull dir, me sembla un exemple extrapolable a tots els àmbits, perquè jo crec que encara hi ha molta gent que no li arriba la cultura, que no pot accedir encara en aquest dret, i en el mateix temps tinc el convenciment de que la cultura ens interpel·la a tots. És impossible que no hi hagi un art que ens emocioni de qualque manera a tots i a totes. Fins i tot aquelles propostes que no entens, no? De vegades és una emoció, que no has de cercar una cosa que la raó se posi en marxa, sinó que simplement és venir i a veure que te proposes mèmics, no?, per exemple, i deixar-te dur, Sí, no? però és vera que aquest estima, aquesta cosa de que jo no hi podré accedir perquè no tinc prou coneixements com per fer-ho, però qualsevol persona, mon pare té 80 anys, i diu, jo és que aquesta música no l'entenc. Ell ve i sent emocions i això, però ell és conscient de que no ho entén i sí que i realment no fa falta entendre-ho. Crec, sí, puc fer un comentari sobre això. Crec que a nivell general hi ha un tema aquí que és que vivim en una societat en la que no hem après a xerrar de les nostres emocions i en el que sentim, ja sigui a nivell físic, que ens costa una mica menys que xerrar del que sentim a nivell emocional. Ja sigui en entrar a un espai i dir ui, que bé me fa sentir aquest espai, o que malament. I també hi ha un tema de que a vegades ni ho sabem, que potser ens està fent sentir d'una determinada manera, però no ens aturam a analitzar com ens fa sentir això, ja sigui un festival, ja sigui l'esdeveniment on anem o l'espai que habitem. Per tant, crec que hi ha aquí una assignatura pendent, que és aprendre a xerrar del que sentim per poder avançar com a societat i no intel·lectualitzar tant les coses i no xerrar tant del que entenem o no, sinó del que ens fa sentir, crec jo. Sí, totalment. Jo crec que igual, no sé si tenim massa més temps. Tenim 5 minutets per anar acabant, sí. Jo crec que en aquesta fase final, així ja parlant entre totes una mica, se vos acudeix alguna cosa per recomanar-li en els mèmits que pugui fer de cara a futures? Jo crec que a prop pot recomanar la seva plataforma. Sí. Ara, cunya publicitària. No, clar, no. A part d'animar-vos a participar de la xarxa de Propa Cultura Balears, és complicat donar consells, no? Però jo vos animaria a ser valents. De vegades deixant de fer les coses per por equivocar-nos, i crec que en aquest món de l'accessibilitat és necessari ser valent, animar-vos a equivocar-vos. En el final és error, però que ens equivoquem junts. Crec que és lo important. Si no hi ha valentia, si no hi ha moviment, no podrem aprendre.
Sí, però també el que veig és que hi ha molta desconeixença. Moltíssima, moltíssima. Vull dir que hauríem no. aquest seria el primer pas, perquè voluntat, més o manco, tothom, bé, no tothom, però molta gent en té. El problema que tenim és que jo, per exemple, des de l'àmbit social crec que funcionam molt en cercle i comuniquem molta xarxa per amunt i per avall, però comuniquem molt en cercle. Clar. Un dels agraïments a pròpia cultura és que ha començat a rompre això i, per exemple, ja mos ha unit a 2 cercles Sí, que anàvem. de on surt més és de les trobades d'interseccions, ara les taules d'aprenentatge que posarem en marxa la setmana que ve, és que són trobades que no les acabaríem. Crec que mos trobarem totes, no? Sí, crec que estàu totes. És que, clar, perquè també és vera que hi ha com, diguéssim, un nucli dur, no?, de gent que hi creu o que veu que aquesta línia s'ha de potenciar dins els festivals, dins el món social, dins el món cultural, com li vulguem dir, dins l'ecosistema que parlàvem, i que és aquesta passa, no?, més que necessitàvem fer, no? Totalment. És un nucli dur, però poden dir estem contents per això, que creix. I que també és molt d'agrair que tinguem espais com aquests, no? Que sempre ho deim i moltes gràcies perquè sempre acudiu en aquesta crida, perquè crec que també visibilitzar-ho d'aquesta manera també pot ajudar i contagiar altres projectes a que s'assumin, no?, en aquesta història. Sí, també dura un poc aterrar-ho un poc tot, de dir, el marc teòric està molt bé, però què poden fer pràcticament? En relació a això, jo vull fer només un comentari, i és que si hagués de donar un consell en els mèmics és que vagin a poc, que tenen tot el temps del món per anar integrant, per anar escoltant, per anar veient si funciona, si no funciona, i és anar a poc endavant, i créixer plegats. Clar, perquè vosaltres Open House cada any introduïu qualque millora. Ho intentam, sí, ho intentam. Per exemple, enguany... Sí, no s'ho fes. Sí, enguany quines coses Nosaltres, per accessibles exemple, enguany hem obert 2 espais en concret, bueno, a part dels espais en relació a salut mental, que hem obert enguany gràcies a la iniciativa de la Direcció General de Salut Mental, dins d'aquesta ruta estan 2 espais molt concrets que són Girasol, a carrer Manacor, i també Projecte Homo, i per conèixer aquests espais, i també voluntaris tant de la coordinadora com de Projecte Homo com de Casal Petit, també per integrar potser no només persones amb una discapacitat, sinó també persones que estan potser en risc d'exclusió social i que també tenen alguna cosa a dir respecte a això. Clar, això també és molt interessant, no? Clar, Que facin per exemple, voluntaris. Sí, la gent que se pugui costar demà a veure, per exemple, el taller CERT, se trobarà un grup de coordinadora i estem allà professionals i validadors i mos han repartit i t'ho expliques això. Que just n'Ariadna, la meva companya enguany, ha fet una feinada també igual de natina. Duen tota la setmana, però jo sento que ho duc fatal, que demà hauré de dur la xuleta. Clar, per la gent que això és inclusió real, no? La gent que demà s'acosti ja no va cercant una conferència magistral. Claro. Té l'oportunitat de veure el taller CERT d'una altra manera i veurà una explicació diferent. Per cercar informació, la gent que vulgui aprofundir, això és molt fàcil. És tenir una experiència diferent. Clar. Molt bé, donem per acabar. Sí, moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Gràcies al festival i també gràcies a tothom que escoltarà aquest podcast. Que també ho han fet així, perquè pugui arribar més gent. Aquesta és una primera passa molt important. Que necessitam també. Sí. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un plaer.